penso que el que ha desaparegut de la gent és l'espiritualitat i ha llegado don dinero, no? Per dir-ho així. Ens interessa molt més tenir un Audi que tindre la cultura. Des del meu punt de vista, el gran problema del món, penso, del món occidental, ha sigut el màrqueting, no? Això ens ha portat a crear unes ciutats globalment iguals, no? S'estan creant uns portaaventura de les ciutats per agradar, per atraure la gent mediocre. No vull parlar, no vull centrar-me en Barcelona, perquè totes les ciutats ha passat el mateix. A València han fet aquella cosa del parc de no sé què, amb edificis i construccions passades de voltes. A Barcelona han fet el mateix, a Bilbao han fet un metro que l'ha fet el Foster. S'estan fent unes coses que, bueno, que en rossa una mica que hi ha un patró perquè el turista visiti les ciutats cada vegada més. I estem fent pubs inglesos a Barcelona, falsos. No tenen 200 anys d'història, tenen aglomerat i a sobre una fullola pintada que sembla antiga. Que l'arquitectura del segle XXI sigui això és terrible. El que admiro més de la societat és la gent jove. No? Quan jo tenia 20 anys, i us recordareu la gent que tingueu la meva edat, doncs, hi havia molt poques tribus urbanes, o érem d'aquest bàndol o érem d'aquest altre bàndol. Érem els que portaven barbes i cabells llargs, o anaven perfectament planxats, no? Hi havia aquestes dues tribus urbanes. Ara hi ha un ventall de tribus urbanes increïbles. La més intrigant, potser la més apassionant, és la tribu urbana dels antidesarrollo, dels antisistema. Poden ser els ocupes, entre cometes, poden ser aquesta gent que porten rastes, que van en bicicleta, que estan molt desenganxats de la vida, no? I aposten molt fort, ho tenen molt cru, perquè realment la societat no els entén. Que les coses no estan clares amb aquesta societat que vivim, no? Que vol ser moderna, vol ser progressiva, vol tenir moltes apertures a moltes coses, però la gent potser no els ha acabat de digerir, hi ha part de la societat que no li agraden, altra part que sí, això sempre serà difícil i sempre serà una goma elàstica, no? És un problema realment complex. Potser l'educació, la gent educada d'alguna manera, ens portaria a no haver de prohibir absolutament res. Què estem portant? Fins ara aquí hem vist uns grafitis, hem vist uns dibuixos a les parets, unes coses que poden agradar o no agradar, però amb les parets de color marró que estem pintant ara, estem fent una societat avorridíssima. Ara és molt sutil, la censura és... Però bueno, si vols, rasques i veus. El que passa que no arriba als mitjans, segons quines coses, i llavors, doncs, sembla que no hi hagi censura, però és perquè no interessa el gran públic, no? Però penso que sí, que n'hi ha, mare meva, i l'ordre de la globalitat mundial en tenim quantitats, no? La guerra de l'Iraq, bueno, totes aquestes coses han tingut unes censures increïbles, eh? Suposo que ara ser periodista de guerra doncs deu ser complicadíssim, no? Si no estàs con un bando o con otro, no? La felicitat no la prohibiria de ningú, no? Que la gent disfrutés i fos molt feliç, que poguessis parlar com pots parlar, si et ve de gust, amb la persona que tens al costat d'un pas de peatons, simplement li pots preguntar l'hora perquè t'interessa veure els seus ulls i això no deixa de ser molt deliciós.